Mestres de Catalunya, ja som aquí! La tropipèdia en català, la castanyada. Diu la llegenda que amb l'arribada del fred... Quin fred? Si fot una calor de l'hòstia, puto canvi climàtic! Bé, deixem-ho estar. És un privilegi fer la nostra primera entrada en català amb una festa tan nostra com és la castanyada. O també coneguda com Halloween. Calla, nen robòtic creat per intel·ligència artificial. Que això és per gent gran, gent de tradicions, de veure el vi en porró, de veure el Club Super 3 original, d'anar a veure la Moreneta quan guanya el Barça i de fer la cerveseta a la plaça de l'Ajuntament mentre es ballen sardanes i la copla harmonitza el teu migdia en el que pot acabar sent un Oktoberfest improvisat. Un altre dia parlarem dels que celebren Castawin, que són com els que diuen que no són ni d'esquerres ni de dretes. Vaja, uns fatxes de tota la vida. Un dels símbols d'aquesta festa és la castanyera, però ja no és una senyora gran, adorable, que busca castanyes a la muntanya i les torra a la plaça. Ara és més aviat un senyor rumbero que ha trobat en el mes d'octubre i novembre un negoci de puta mare venent les castanyes a 7 euros al quilo. A l'escola envaeix un ambient de tristor, no pel canvi d'estació, sinó perquè ja fa 2 mesos que treballes, les avaluacions s'apropen i les vacances de Nadal encara es veuen molt lluny. En funció de lo malament que portis la programació, intentaràs convèncer a tothom que per celebrar la castanyada bé cal una setmana sencera. De fet, la mestra d'anglès posa la pel·lícula Coco a tots els cursos per tenir la setmana programada i estar-s'hi hores corregint o mirant totebags per internet. Els passadissos es decoren de tons tristos com marró, craf, fusta... Vaja, com la majoria de les aules guais que trobem a Instagram. Hi ha decoracions que intenten ser de la castanyada, però són més pròpies de Halloween, com poden ser la decoració de moniatos, que són un autèntic museu dels horrors. Per omplir les hores i fer les delícies de les famílies dels més petits, es poden fer castanyes de paper, fulles seques decorades o dibuixos de castanyeres. I no poden faltar les paperines fetes en paper de diari, que cada cop costa més de trobar, evidentment, i on alguns nens i nenes fan les seves primeres lectures de premsa escrita, llegint la crònica d'un Barça-Saragossa de la temporada 98-99 o la notícia del pacte de l'Aznar amb Convergència i Unió. Tinguin la seguretat que no defraudarem la seva confiança. A les escoles, la castanyera pot ser una mestra jubilada que fa un últim acte de servei, o també els hi fa gràcia a l'alumnat més gran, que ho deuen veure com algo tan vintage i passat de moda que el seu servei preadolescent els hi diu que és guai. Si sou de les valentes que fan panellets a classe, això encara és legal? Vigileu a l'hora de repartir la compra dels ingredients. Diuen que hi ha famílies que han hagut de demanar un crèdit per comprar els pinyons. Tropi consell. Arribeu a un acord econòmic amb la botiga del vostre barri per enviar les famílies a comprar els productes i així us traieu el vostre sexeni particular. Tots i totes sabem que aquests panellets fets pels infants no se'ls menjarien ni els concursants de Supervivientes. No superen cap tipus de control sanitari i això que passen per un forn a més de 300 graus. ¿Lo quieres en una palabra o en dos? En una. Mierda. ¿Lo quieres en dos? Puta mierda. Si com a pare o mare ets capaç de menjar-te'ls, no és que estimis molt el teu fill o filla. És que tens un problema d'addicció al sucre o que t'agrada molt viure al límit. A nivell pedagògic, la castanyada és un moment ideal per adquirir nou vocabulari. Deixeu de banda les animacions inquietants de l'Edu 365, que ja és hora d'aprendre de veritat. Comencem. Castanya? Paella? Boniato? Paperina? Ben torradetes. Aquests dies, els més petits del centre acostumen a fer alguna sortida a la muntanya a recollir castanyes. Castanyes que prèviament ha anat una mestra a comprar al súper i ha escampat pel terra per garantir la il·lusió dels més petits i la seva frustració quan siguin grans. Al matí de la castanyada acostuma a arribar algun pare al pati de l'escola per començar a torrar castanyes. El pla de torrar castanyes sona bé, com el de fer una barbacoa amb una birra a la mà i uns riures. A les 9 del matí saluda els nens i nenes amb il·lusió i intenta que ningú s'apropi al bidó de foc. Però a les 4 de la tarda té ganes de fotre algun nen al foc i crida desesperat a tothom que s'apropa a menys de 5 metres, provocant una escena més pròpia d'un homeless amb problemes de salut mental. I què dir de les cançons? On la castanyera porta una camisa que li va petita i vinga a ballar i ballar. O en Marrameu, un cas evident de maltractament animal. I arriba el moment culminant de la celebració, el repartiment de castanyes.
Entre maltorrades, podrides o amb cucs, cada nen o nena menja una castanya i mitja. Excepte aquell nen que va voltant agafant de tots els altres i acabarà amb mal de panxa. Un cop s'acaba la festa, tothom ja pensa en el festiu de l'endemà, però se sent una veu remugant. És el conserge que s'està cagant en tot, de com ha quedat el pati ple de pallofes i papers, i que sap que si no s'espavila s'haurà de trobar amb els de l'AFA, que venen a muntar la seva Halloween Party, com si estiguéssim a Iowa. Que tingueu una bona castanyada!